Vilafant ha lliurat per primer cop les mencions esportives, un reconeixement a la gran quantitat de joves de la població que practiquen l'esport. Bé, a Vilafant tenim quantitat de gent que fa esport, que practica esport, molts equips, molts clubs, i el nostre objectiu era voler estimular i fer un reconeixement a l'esforç individual i col·lectiu de tota aquesta gent i tota aquesta mainada que practica l'esport. Estem convençuts que l'esport és importantíssim i molt beneficiós per al creixement personal, siguis petit o gran, i per tant el que volem és reconèixer aquest esforç i evidentment estimular la pràctica de l'esport a Vilafant. S'han establert 4 categories. El premi Una vida dedicada a l'esport ha estat per Jordi Mallorquí i per la seva dedicació al món del bàsquet. En la categoria Competeixo a Vilafant s'ha guardonat el Club Esportiu Bàsquet de Vilafant. Diferents jugadors han recollit el premi. En categoria individual ha guanyat el taekwondista Ramon Ruiz Domènech i el seu entrenador Pedro González ha agraït aquesta distinció. Finalment, el campió olímpic Joel González ha estat l'escollit en la categoria Aquest és el meu any. Tampoc ha pogut recollir el premi personalment i ho ha fet un company seu. Aquest acte de lliurament de premis ha comptat amb la participació de Pau Ribas, conegut com el Billy Elliot de la natació sincronitzada. Una història de tenacitat per aconseguir practicar l'esport que ell volia, encara que fos un territori femení. Jo crec que tothom que fa esport has de fer l'esport que a tu t'agradi, no? Vull dir, independentment del sexe, has de fer el que a tu realment t'agrada. Si t'agrada fer natació, doncs nada. Si t'agrada fer gimnàstica, doncs fes-ho, no? Ens hem d'intentar lluitar, no? Aquesta lluita que estem tenint ara en el món del sincronitzada del fet del sexe, no? I en molts altres esports, no? També ens trobarem potser en el cas del món del futbol, que noies no poden estar més d'una lliga, jo què sé, o depèn de quina divisió, no? També. I això, disfrutar de l'esport, que en gaudeixis i que deixis de fer el que diguin els altres, que si tu ets feliç i tu passes bé, doncs fes-ho, independentment del que diguin els altres. L'elecció s'ha fet amb els vots populars, vots de les entitats esportives i dels regidors de l'Ajuntament a partir de les candidatures proposades pels veïns de Vilafant. D'altra banda, aquest dimarts 12 d'abril s'ha celebrat el Rodajoc a la plaça de les Mèlies. Hi han participat 180 alumnes de diferents escoles de la comarca properes a Vilafant. 40 nois i noies de l'Institut de Vilafant han fet de monitors. El Rodajoc pretén la recuperació de diferents jocs com a font d'intercanvi cultural a l'Alt Empordà. Intenta que la pluralitat pugui enriquir els participants i que les diferències no separin, sinó que apropin a través del coneixement dels altres. La filosofia del Rodajoc també es basa en utilitzar els espais públics com a lloc de trobada, de joc i d'esbarjo.